L'esclavatge és una forma d'explotació que tots coneixem, com ara el tràfic de persones, el treball infantil i el matrimoni forçat. Durant els anys, ha anat evolucionant d'acord amb el context històric en els diferents períodes de la història universal, provinent en la major part d'Àfrica i Àsia, on era molt comú l'ús d'esclaus, els quals estaven obligats a complir múltiples tasques físiques i servicials. Podien ser venuts, negociats, etc. Eren considerats un tipus de propietat amb diferents preus establerts, segons la seva edat, sexe i físic. Encara que no coneixem el moment exacte on els primers humans van convertir-se en esclaus, se sap que tot això passaria a mesura que les comunitats comencessin a practicar l'agricultura, i amb ell l'aparició de la propietat, formant-se societats molt més complexes i jeràrquiques. Va ser a través de la guerra entre pobles que les persones van ser preses com a hostatges, per després ser venudes com a esclaus, de manera que les costums i les lleis antigues deien que era completament legal que una persona fos propietat d'una altra. En l'edat antiga, la societat estava dividida en 3 grups socials. Els patricis era el grup social que tenia el poder i la riquesa. Tenien el poder polític, econòmic, cultural, religiós i militar. D'aquest grup van sortir els primers reis romans. Després hi havia els plebeis, que era el poble, el qual seguia les normes imposades pels patricis, però aquests tenien drets. L'últim grup social eren els esclaus, persones sense cap tipus de llibertat. Eren un botí de guerra dels patricis. En un territori, quan hi havia una conquesta territorial, les persones que hi vivien allà passaven a ser els esclaus dels guanyadors, els patricis. Els esclaus esdevenien mà d'obra, participaven en les grans construccions en civilitzacions com a Egipte, Mesopotàmia o Grècia. Al no tenir drets i no ser considerats com a persones, els podien vendre, fer intercanvis i inclús matar. L'edat mitjana. Durant aquesta època, el poder i els privilegis socials, econòmics i polítics es van dividir en 5 estaments diferents. La societat va ser ordenada en forma piramidal, composta per la monarquia, la noblesa, el clergat, els cavallers, els serfs i els camperols. Els components de cada estament social jugaven un paper molt important en el funcionament de la societat feudal, perllongant la durada d'aquesta forma de govern. Com bé sabem, el sistema feudal és el sistema polític, econòmic i social que es va desenvolupar en l'edat mitjana, a l'Europa occidental, sobretot a França i Alemanya. Per què diem que és un sistema polític? Perquè quan un noble es convertia en vasall del rei, es convertia també en el governant d'aquest feu. Per què econòmic? Perquè a canvi d'aquesta lleialtat, el rei també li cedia un feu com a mitjà de vida que era treballador pels serfs. I social, perquè justificava l'organització estamental de la societat, on cada estament tenia la seva funció clarament definida. En aquesta època no se'ls deia esclaus, en tot cas eren els serfs. A diferència dels esclaus, eren lliures, o més aviat semilliures, i gaudien d'una sèrie de drets que almenys en teoria podien denunciar el seu senyor si violava aquests drets, però estaven lligats per compromisos de treball a la terra i al senyor feudal. La edat moderna està caracteritzada per una etapa de grans canvis, revolucions i els canvis en la ment occidental. Aquests canvis econòmics, científics, socials i religiosos van donar origen al sistema capitalista. Les característiques de l'edat moderna són que va ser un període de transició del feudalisme al capitalisme. Hi va haver un reforçament de les monarquies nacionals europees. Es va introduir el comerç marítim com a principal factor del desenvolupament econòmic de les nacions. Hi va haver un reforçament de la burgesia comercial europea. També l'acumulació de les riqueses a Europa, que va ser el fruit de l'explotació de les colònies a Amèrica. I per finalitzar, l'inici de la revolució industrial al final d'aquesta època. El colonialisme estava organitzat per monarques, súbdits i esclaus. El monarca governa els 3 poders de l'Estat, és a dir, legislatiu, que és el poder que dictamina i elabora les lleis, l'executiu, que és el que s'encarrega d'aplicar les lleis, i el judicial, que lluita pel seu bon funcionament. Una de les seves principals característiques és que el dret diví el conserva únicament el monarca, mostrant una imatge de superioritat i riquesa, per marcar la diferència entre el poble i el governant, fent creure que el poble és inferior. La base de l'economia eren els burgesos, ja que aportaven molts diners que acabava controlant el monarca. Els burgesos no tenien drets i pagaven impostos ja que eren part del tercer estat. A partir d'aquí van fer les revolucions liberals, amb les que acabaven amb l'antic règim. Una altra part important sobre l'economia era el comerç triangular, per ruta marítima on també feien mercat d'esclaus i els portaven a Amèrica.
L'esclavatge va ser un element imprescindible en l'explotació de l'Amèrica colonial. Les societats esclavistes eren un conjunt social de persones que tenien com a objectiu la compra i venda de persones. El continent africà va quedar relativament despoblat per les epidèmies portades pels europeus. Portuguesos, espanyols, francesos i anglesos van aprofitar el tràfic d'esclaus africans que ja existia per portar milers de treballadors forçats a les colònies. Allà eren intercanviats per productes colonials, que eren portats als països europeus. Els esclaus que eren capaços de suportar les condicions dels vaixells en els quals eren transportats, un cop a Amèrica, eren posats a treballar a les plantacions de productes colonials, sota unes condicions completament inhumanes. El capitalisme és el sistema econòmic més present en l'edat contemporània. És un sistema econòmic basat en la propietat privada i en els medis de producció. Per tant, es miren els beneficis per a l'individu i no en un conjunt col·lectiu. Aquest fet es dona per al tipus d'esclavisme capitalista. L'esclavisme de l'edat contemporània és molt diferent, però tot i així existeix. A causa de l'organització social que crea el capitalisme, donant més drets a aquells que tenen més poder adquisitiu i restant importància a aquells que no, el tipus d'esclavisme es veu en fets com la tracta de persones, el treball forçat i el treball infantil. Els propietaris són aquells amb més poder adquisitiu i paguen al proletariat, aquella part de la societat considerada com els treballadors amb dret. Tot i així, alguns són privats de drets, coaccionats i obligats sota necessitats o amenaces a treballar. Són els esclaus moderns. Y vive en la República Democrática del Congo. Trabaja extrayendo cobalto de las minas. Junto con otros niños, entra a pequeños agujeros, trabaja 12 horas al día respirando polvo mineral letal en condiciones de violencia y extorsión y gana $1 al día. El cobalto extraído será usado en las baterías de litio para tu computadora, tu smartphone y tu carro. Ella es Carla Jacinto y vive en México. A los 12 años, un hombre mayor la enamoró a base de engaños. Con la promesa de casarse, la llevó a otra ciudad y ahí él la puso a trabajar en las calles a base de amenazas y la explotó sexualmente durante 4 años. La prostitución es el segundo negocio más lucrativo a nivel internacional, con ganancias de $150,000 millones al año, y la mayoría de las mujeres llegan ahí por casos similares. Afortunadamente, estas historias tienen un mejor final y ambos pudieron escapar de su situación esclavizante. Però no... Durant la història, la societat ha evolucionat i ha variat en la manera d'organitzar-se i distribuir-se. Tant la política com l'economia han canviat. Tot i així, l'esclavatge perdura. Sempre hi ha hagut un grup social esclavitzat. Actualment, el capitalisme facilita l'esclavatge, ja que només es basa en l'interès econòmic. S'utilitzen aquelles persones més vulnerables per a obtenir beneficis propis en qualsevol tipus de serveis.